Exhibició històrica dels minyons de Terrassa en la seva diada. Després de descarregar un 3 de 10 amb folre i manilles en primera ronda, els Malves tornen a fer història en descarregar el 4 de 10 amb folre i manilles, el gran gegant del món casteller. Bona nit. Els accidents de trànsit són una de les principals causes de baixa per als treballadors, però és un dels temes que menys es tracta en els programes de riscos laborals. Per sensibilitzar sobre qüestions relacionades amb la seguretat viària, la Policia Municipal ha començat un nou programa formatiu per a empreses. La primera de les sessions s'ha fet aquest dilluns. El Terrassa Futbol Club goleja l'Europa i es posa a 2 punts de la promoció d'ascens. Els agarencs s'han imposat per un clar 3-0. Amb aquests 3 punts, l'equip local ocupa la 7a plaça. Actuació memorable dels minyons en la diada número 38 de la colla. Els Malves descarreguen 2 castells de 10, el 3 de 9 amb el Pilar i el Pilar de 8. Una actuació qualificada pels experts com la millor de la història. Exhibició espectacular dels minyons de Terrassa el dia de la seva 38a diada. Després de descarregar un 3 de 10 amb folre i manilles en primera ronda, els Malves han fet història en descarregar el 4 de 10 amb folre i manilles. El gran gegant del món casteller. És la segona vegada a la història que ho aconsegueixen. La primera va ser fa tot just un any, a la 37a diada. Una premonició de tot plegat pot haver estat la descoberta del mosaic al carrer Major en record del primer 4 de 10 que els Malves van aixecar a la plaça Vella. A la descoberta del mosaic hi han estat presents l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, el regidor de Cultura, Jordi Flores, i el president de Minyons, Cesc Poch. Després dels 2 castells de 10, a Minyons només els ha quedat la cirereta del pastís per fer la millor diada de la seva història. Ho han intentat amb el 2 de 8 net, conegut com la bèstia indomable. Finalment, el castell ha caigut i els Minyons han optat per un 3 de 9 amb folre i agulla i tancar amb un Pilar de 8 amb folre i manilles. Tot i que no estava del tot bé, l'estructura, petit, però bueno, han treballat molt, l'han sabut treballar, l'experiència de l'any passat compta i molt, i hem de poder tornar a descarregar. Per la seva banda, les colles convidades a la diada, els capgrossos de Mataró i els castellers de Sants, també han fet molt bones actuacions i han gaudit d'un moment històric, quan els del Marès m'han carregat per primera vegada la seva història el 5 de 9 amb folre. Abans ja han portat el 3 de 9 amb folre, han tancat la seva actuació amb un 4 de 8. Finalment, els castellers de Sants han portat a plaça un 3 de 9 amb folre, un 4 de 9 amb folre i un 5 de 8. Els Minyons de Terrassa han celebrat la vigília a la plaça Salvador Espriu. En un principi s'havia de fer al Raval de Montserrat, però s'ha traslladat pels llums de Nadal instal·lats al carrer. A l'actuació de vigília, els Minyons han portat a plaça un 3 de 9 amb folre, un 4 de 9 amb folre i un 5 de 8. Per la seva banda, els castellers de Caldes de Montbui han descarregat un 3 de 7, un 3 de 7 amb l'agulla i un 4 de 7. A la ronda de Pilars, els Malves han descarregat un Pilar de 7 amb folre i la colla convidada un Pilar de 5. Com a sorpresa final, els Minyons han fet 12 pilars de 4. Aquesta actuació forma part del programa d'activitats de la Diada, com un ball de gralles i un correfoc. La Diada també contempla activitats no castelleres. Així, aquest diumenge, un concert de Doctor Prats ha tancat aquesta altra programació. La plaça Didó s'ha omplert per escoltar les cançons del popular grup terrassenc que ha interpretat temes dels seus 2 treballs, Aham, Siga i Patates amb Peix. D'altra banda, aquest pròxim divendres, 25 de novembre, els Minyons de Terrassa es dedicaran a fer una donació conjunta de sang, una jornada especialment dedicada a la colla. A les 6 de la tarda faran un pilar davant del banc de sang.
que els artistes visuals plasmin les seves creacions en les parets de la ciutat i es millori així el paisatge urbà. És la proposta de resolució que Esquerra Republicana Més presentarà al ple de dijous. Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres, vol aprofitar les parets mitgeres que queden descobertes arreu de la ciutat perquè els artistes visuals hi plasmin les seves creacions. El grup municipal presentarà una proposta de resolució al proper ple en aquest sentit. L'objectiu és aconseguir una millora paisatgística de l'espai urbà, creant elements significatius que generin respecte per l'entorn, alhora que es potencia el col·lectiu de creadors. Esquerra espera que els pressupostos de 2017 incloguin una partida per impulsar aquest projecte, que s'aniria desenvolupant de forma anual, de comú acord amb els propietaris. Per què proposem intervenir? Pues perquè és una millora paisatgística de la ciutat, perquè considerem que... Si la ciutadania percep que ens preocupem per millorar la ciutat, augmenta i creix el seu orgull de pertinença a la ciutat, perquè ens pot permetre promocionar a la vegada elements significatius de la ciutat. D'altra banda, i pel que fa al pressupost per l'any que ve, Esquerra demana traslladar el debat dels comptes a les diferents comissions informatives de cada àrea. Per la formació, això permetria una discussió política real sobre cada projecte, en lloc de quedar-se en números genèrics i plantejaments purament tècnics. El pressupost és alguna cosa més que un dictamen, és alguna cosa més que quadrar números. Se'ns ha d'explicar, almenys a nosaltres, si així ens ho volen o si volen que hi participem amb l'aprovació d'aquests pressupostos, ens han d'explicar què és el que han fet fins ara, si el que han fet ha funcionat, si ho volen seguir fent, per què, i l'increment de recursos que demanen, on ha destinat i per què el demanen. Segons Albert, per poder fer una valoració acurada dels comptes, és necessari conèixer les polítiques concretes. La Policia Municipal de Terrassa ha posat en marxa un programa de formació en seguretat viària per a empreses. L'objectiu, sensibilitzar sobre les possibles conseqüències d'un accident de trànsit. La primera de les sessions s'ha ofert als treballadors de Decathlon. Els accidents de trànsit són una de les causes principals de baixa laboral. Per contra, és un dels aspectes que menys es tracta als programes de riscos laborals de les empreses. Per sensibilitzar sobre qüestions relacionades amb la seguretat viària, la Policia Municipal ha començat un nou programa formatiu per a empreses. La primera de les sessions s'ha fet aquest dilluns a la botiga d'esports de Decathlon. Hi ha diferents blocs informatius com aspectes genèrics per a conductors, elements específics per motocicletes o el binomi drogues i conducció. Les sessions s'ofereixen a treballadors i treballadores i cada empresa pot adaptar els continguts a les seves realitats. Sembla que la seguretat viària és un tema hem detectat com oblidat o que algú es pensa que ho farà una altra persona i no es fa o es toca molt poc. Llavors hem dit, bueno, doncs per què no ho toquem nosaltres, que en definitiva ho estem fent a les escoles, doncs adaptem un temari nou per a empreses, que és el que hem fet. Amb aquesta nova modalitat de formació, el cos local de policia amplia la seva oferta. Fins ara, i des de fa 26 anys, ens centrava només als centres escolars. Les sessions són gratuïtes i adaptables segons el contingut, des de les 2 fins a les 6 hores de durada. La policia municipal està contactant amb altres empreses que poden tenir interès a oferir aquest tipus de formació al seu personal. Reciclem un 30% de les escombraries i Europa demana que el 2020 aquest percentatge s'enfili fins al 60%. Per millorar la selecció en origen hi ha en marxa una campanya a tota la comarca. Aquest dissabte la demostració s'ha fet a Terrassa. La plaça Vella ha acollit aquest dissabte l'acte Saps el que llences? Una activitat emmarcada dins la Setmana Europea de la Prevenció de Residus, promoguda per diferents organismes com l'Agència de Residus de Catalunya, la Diputació de Barcelona, el Consorci de Residus del Vallès Occidental i l'Ajuntament de Terrassa, entre altres. Dues tècniques han obert les bosses d'escombraries llançades a un contenidor de rebuig del centre de Terrassa per veure els errors que es cometen en el reciclatge i demostrar que només un tant per cent molt petit del que es llença a rebuig realment hi hauria d'anar. La primera bossa analitzada ha estat una prova evident del que es pretenia demostrar. D'un quilo i mig de bossa d'escombraries, només 169 grams es pertocava anar a rebuig. En situacions com aquestes, és lògic que organismes com l'Ajuntament de Terrassa i el Consorci de Residus del Vallès Occidental busquin incrementar la xifra d'escombraries reciclades.
els objectius nostres són els mateixos que d'Europa, que de tot el país, com et deia, poder arribar entre el 50-60%. Sí, no, és una, però és on tindríem que estar. O sigui, avui la campanya aquesta podrem veure precisament per què no estem amb aquests objectius. Hem d'abocar-hi més recursos, hem d'arribar més i millor a les escoles, hem d'arribar més i millor a totes les capes de la societat, a la gent gran també, que a vegades doncs, desconeix per què serveixen els contenidors. Hem d'arribar als col·lectius d'immigrants, per exemple, gent que acaba d'arribar, que en els seus països doncs, aquest sistema no existeix i per tant segurament tenen cert desconeixement. Actualment el nivell de reciclats a la comarca i a Terrassa ronda el 30%, una xifra allunyada del mínim del 60% que demana Europa l'any 2020. Les campanyes per informar i conscienciar els agarencs sobre les bondats del reciclatge es mantindran per arribar a aquest objectiu. Els esplais han commemorat el Dia Universal dels Drets dels Infants. La Plaça Nova ha acollit una festa infantil i Sant Pere Nord una cercavila reivindicativa. La ciutat de Terrassa es volca per celebrar el Dia Universal dels Drets dels Infants. Dissabte a la tarda, 5 dels esplais de dia de la ciutat han organitzat una festa infantil i reivindicativa a la Plaça Nova. Es tracta del grup de colònies de Can Anglada, l'associació educativa Can Palet, i els esplais La Fàbrica, Tremola, El Butarut i El Tabal. La celebració d'aquest Dia Universal per part dels esplais s'ha recuperat després d'estar un parell d'anys adormida. Els últims dos anys havia quedat la cosa una mica parada i no s'havia fet tanta celebració i aquest any ben volguer doncs, tornar-ho a reiniciar perquè creiem que Terrassa ha de tenir una celebració d'aquest tipus, no?, en un dia com avui. La festa ha començat amb la lectura d'un manifest per reivindicar els drets dels infants i posteriorment s'ha aprofitat l'amplada de la Plaça Nova per dibuixar la silueta de la figura d'un nen. Després ha començat la festa amb una xocolatada i animació infantil. Per altra banda, els esplais de Bonaire, La Fera, Farfalla i Egre s'han sumat a la festa amb una cercavila que ha sortit a les 7 de la tarda des de la rotonda de Matadepera fins a la plaça del 1er de maig. Tot plegat se suma a la representació teatral que es va fer divendres al Teatre Principal, protagonitzada pels alumnes de Batxillerat d'Arts Escèniques dels instituts Torre del Palau i Viladecavalls. L'obra tenia per títol Quins drets tinc? El sopar solidari d'un colliga ha recollit aquest any més de 17.000 euros. 5.000 d'ells corresponen a donatius de la fila zero. L'edició número 24 s'ha celebrat divendres i ha estat de nou un èxit de convocatòria. 522 persones hi han assistit. El sopar està organitzat per la Fundació Lliga Catalana d'Ajuda Oncològica, Oncolliga. Els diners aconseguits serviran per finançar una part de les tasques i activitats que la Fundació realitza durant tot l'any. L'alcalde Jordi Ballar, acompanyat de diversos regidors, hi han assistit. La física quàntica, l'astronomia o les ones gravitatòries són alguns dels conceptes que s'han explicat aquest dissabte al Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya, una matinal de divulgació del coneixement científic. Terrassa s'adhereix a la Setmana de la Ciència parlant de la història de la recerca científica en un acte a l'Auditori del Museu de la Ciència que ha portat per títol Passat, present i futur de la recerca científica. Des de les 10 del matí de dissabte i fins a les 2 de la tarda, els assistents s'han introduït en el món de la ciència en temes com la física quàntica, l'astronomia d'ones gravitatòries, motors moleculars i la combinació d'humans i tecnologia, els cíborgs. Precisament aquesta última ponència l'ha donada el doctor Antoni Hernández Fernández, professor a l'Escola d'Art i Disseny de Terrassa i a la Universitat Politècnica de Catalunya. Per ell, la ciència s'ha de fomentar a les escoles. Fomentar les vocacions científiques. I jo diria que una cosa de vegades més rellevant que és que no es perdin, vull dir, gent que té ganes d'estudiar ciències i tecnologia, doncs que no es perdi pel camí. De vegades no és motivar, sinó no desmotivar la nostra funció. Això és una mica dur, però és així. L'objectiu de la jornada ha estat retornar a la societat la feina que es fa cada dia en els diferents centres universitaris i d'investigació de Terrassa. Tot aquest coneixement, tota aquesta recerca, aquelles coses que es comenten a les aules o en espais científics, doncs es puguin comentar
en base a diguem-ne, àgores més obertes, no? I pretenem això, divulgació, fer aquesta divulgació científica envers la ciutadania, portant doncs, personalitats professionals doncs, destacables perquè puguin aproximar-se, no? Perquè puguin aproximar-se des d'aquesta base del coneixement a la ciutadania. A l'acte hi han assistit una cinquantena de persones. El túnel dels ferrocarrils de Terrassa serà l'escenari d'un simulacre d'emergència aquesta matinada d'una a quatre. Protecció Civil i la companyia, amb la col·laboració de l'Ajuntament, posaran a prova els plans de protecció civil, els sistemes d'emergència i la coordinació entre serveis. L'exercici simularà un problema elèctric a l'interior d'un comboi atrapat al tram comprès entre les estacions Valparadís Universitat i Terrassa Estació Nord. El simulacre es desenvoluparà tant a l'interior del túnel com a la superfície i afectarà diversos carrers. Com si es tractés d'una emergència real, es mobilitzaran més de 200 persones. Per aconseguir el màxim de realisme, es generarà fum simulat i s'evacuarà els passatgers del tren que seran figurants. L'Ajuntament demana a la ciutadania comprensió davant les possibles molèsties que aquest exercici pugui generar. D'altra banda, el convidat del quarto de reixa és aquesta setmana Jordi Moreno, cap del Parc de Bombers de Terrassa, i entre altres temes, l'entrevista repassa els detalls d'aquest simulacre. El Terrassa se situa a només 2 punts de la zona de promoció d'ascens després de guanyar l'Europa per 3-0. L'assignatura pendent de l'equip agarenc continua sent guanyar fora de l'Olímpic. Diumenge vinent tindrà l'oportunitat de fer-ho al camp del Vilassar de Mar, penúltim de la tercera divisió. El Terrassa Futbol Club torna a mostrar la seva solidesa a l'estadi olímpic amb una clara victòria davant l'Europa, la sisena de la temporada. Els de Gràcia van tenir la primera oportunitat de gol amb un xut de Fran Bea que es va estavellar al pal, però un minut després la resposta dels d'Agustín Vaques. Joan Grassa, en una jugada personal, va batre amb un xut creuat al porter Moja. Poc abans del descans, Civil va posar a prova Ortega, que un cop més va ser determinant. A la segona meitat, una jugada iniciada per Christian i continuada per Nils va deixar encefat el segon per Belillas, que va aprofitar la pilota rebutjada pel porter de l'equip gracienc. Sabemos interpretar lo que queremos durante el partido, en qué momento del partido queremos hacer una cosa, queremos otra, y luego, bueno, el mérito, evidentemente, luego lo tienen los jugadores ahí dentro que saben lo que tienen que hacer, que, bueno, que utilizan la calidad de los que tienen una calidad muy alta en los momentos necesarios y que luego son prácticos también en, bueno, en los momentos que posiblemente podamos pasar más apuros. Amb 10 jugadors per l'expulsió de Javi Navarro per doble groga, els agarencs van poder ampliar l'avantatge. Àlex Fernández, amb un llançament llunyà, va enviar la pilota al pal. Ja a les acaballes del partit, un penal de Marín per unes mans dins de l'àrea va ser transformat per Raúl Torres en el definitiu 3-0. Amb aquests 3 punts, els d'Agustín Vaques ocupen la 7a plaça, a només 2 punts de la promoció. El proper partit serà diumenge al camp del Vilassar. A la primera catalana, el Sant Cristòbal es manté com a líder del seu grup després de guanyar el Viladecans per 2-1 en un partit en què hauria pogut golejar el visitant. Al Sant Cristòbal li tocava per primera vegada defensar el liderat aconseguit la setmana passada al camp del Balaguer i ho ha aconseguit amb suficiència superant el Viladecans per 2-1. La primera part ha estat força equilibrada, però els d'Oliver Vallabriga s'han avançat gràcies a un clar penal comès sobre el japonès Ao, que ha estat escombrat per Mario Saborido. Tot i les protestes del Viladecans, hi ha contacte i la falta a l'interior de l'àrea no té discussió. El llançament des dels 11 metres l'ha transformat el mateix Ao, enganyant molt bé Santi. A la segona meitat, el Sant Cristòbal no ha patit massa per mantenir el resultat, excepte en aquesta bona jugada visitant que intercepta molt ben col·locat Adri. La sentència ha arribat al minut 78 quan novament Ao ha rematat a l'escaire una centrada de Pablo Prieto. La victòria ja era al sac i ben lligada. Ni tan sols el gol del Viladecans, al temps de descompte, la faria perillar. Estos son los partidos que hoy no ha sido a lo mejor un partido muy vistoso, pero el equipo ha trabajado muy bien y hay que darle una importancia. Yo creo que de los partidos que hemos jugado hasta ahora ha sido uno de los más difíciles
y al final hemos trabajado muy bien, hemos sacado los tres puntos. El Sant Cristóbal, doncs, segueix líder de la primera catalana amb dos punts d'avantatge respecte al Balaguer. La propera jornada se les haurà amb el Sant Boià. El Club Natació Terrassa ha empatat contra el Sant Andreu en un partit formidable on ha destacat el paper de les jugadores locals en el tercer quart. L'equip masculí ha guanyat a domicili el Real Canoe per 7-10. Un partit ple d'alternatives ha acabat amb un empat que poden donar per bo tant Club Natació Terrassa com Club Natació Sant Andreu. Les noies de Xavi Pérez rebien un dels equips més forts de la competició i han estat prop d'emportar-se els 3 punts. Els primers minuts han estat un avanç del que seria el maig. Cada gol de les visitants era respost per un del natació. Al segon quart, però, el Sant Andreu ha apretat l'accelerador i ha aconseguit un parcial 2-3 que el permetia anar al descans amb avantatge. A la represa, el marcador s'ha posat coll amunt amb un 4-7 poc esperançador. Però llavors el Terrassa ha reaccionat de manera espectacular amb 5 gols consecutius i ha capgirat el resultat com un mitjó. Quan el 9-7 ho deixava tot de cara, el Sant Andreu s'ha sobreposat i ha aconseguit esgarrapar un punt de l'àrea olímpica amb el definitiu 10-10. Aquella segona part no jugant bé, sí que tinc aquesta sensació que si sumem alguna cosa ens podem sentir afortunats. Quan acaba la tercera penso que els passem per sobre i que ens mereixem guanyar. I una vegada acaba l'última, crec que és molt bo el punt. El Club Natació Terrassa situa tercer a la taula, empatat amb el segon, que és justament el Sant Andreu. L'equip masculí, per la seva banda, segueix amb la ratxa de victòries i s'ha desfet a domicili del Real Canoe per 7-10. El Centre Cultural ha acollit l'exhibició dels audiovisuals seleccionats pel BOC, versió original en català. Una mostra creada i organitzada per Òmnium. El 2 de desembre es coneixeran els guanyadors de les 3 categories establertes. Terrassa ha estat una de les 23 ciutats que ha acollit la mostra BOC, versió original en català. Un esdeveniment creat i organitzat per Òmnium Cultural per donar a conèixer el món audiovisual català. El BOC es fa des del 17 de novembre i fins al 27 a diferents ciutats, on es projecten els 15 curtmetratges seleccionats, 11 websèries i 25 micrometratges. Una de les sorpreses de l'organització ha estat la gran quantitat de curtmetratges que s'han presentat per la mostra. Es van triar 15 curtmetratges dels 122 que es van presentar, cosa que ens va sorprendre agradablement, no? Perquè pensàvem, home, això tindrem 20, 25, 30, amb una mica de sort. Òmnium és una entitat molt activa, amb molts camps oberts o molts fronts oberts, on estem intentant, doncs, des de fa 50 anys, defensar, ajudar i col·laborar amb la llengua, amb la cultura i el país. El proper 2 de desembre es coneixeran els audiovisuals guanyadors a les 3 categories, curtmetratges, websèries i micrometratges. A cada categoria hi haurà 2 premis, el del jurat i el del públic. El jurat del BOC està format per Àlex Gorina, Gina Tost, Jaume Martí, Ramon Tirmes i Patrícia Font. Des d'Òmnium Terrassa han avançat que probablement es farà una entrega oficial de premis a Barcelona que poden arribar als 4.000 euros. Per l'exhibició de la mostra, Òmnium de Terrassa ha optat per fer-la tota en un sol dia, diumenge, al Centre Cultural. Des de les 10 del matí fins les 8 del vespre, només s'ha fet una pausa entre les 2 i les 4 de la tarda, tot i que han seguit les projeccions per a aquelles persones que s'han volgut quedar. Segons han explicat a la presentació de la mostra, versió original en català, és una de les vies que ha iniciat Òmnium Cultural per anar ampliant les seves activitats a altres fronts més enllà del món de la literatura i del politico-social. 130 persones han portat a escena Carmen, la coneguda òpera de Bizet a l'Auditori. Després de la Traviata, Amics de l'Òpera i la Sarsuela de Terrassa han assumit aquest altre gran repte. Michelle Francis i Gia'r Ortega són les dues sopranos que donen veu a Carmen i Micaela. El tenor Facundo Muñoz és Don José i el baríton Alberto Cáceres és Camillo. Les sessions de divendres i diumenge havien exhaurit les entrades des de feia setmanes. Per això s'ha programat una tercera sessió el 2 de desembre. Amb aquestes imatges ens acomiadem. Moltes gràcies per la seva companyia, que acabin de passar una bona nit i fins demà.